Bé, avui us explicaré com fer girella a casa. Què és la girella? La girella és l'embotit més típic del Pallars i la Ribagorça que es fa principalment amb el corder. Els seus ingredients per unes 30 girelles són 7 panxes, 7 freixures, que és el pulmó i el cor del corder, 3 cabessos, que és el greix enganxat a la tripa, 400 grams de cansalada, 500 grams de panxeta, 500 grams de carn picada de porc, 1 quilo de carn picada de corder, 1 quilo de pa, 2 dotzenes i mitja d'ous, una cabeça d'alls, un banat de julivert, 1 quilo d'arròs i sal i pebre a gust. Primer de tot, començarem netejant molt bé la tripa del corder, la netegem de les impureses, la passem per aigua i tot seguit la rentem amb vinagre i sal, fregant fort perquè quedi ben neta, la tornem a passar per l'aigua i després la deixarem escórrer. Un cop escorreguda tallarem la panxa fent bossetes que cosirem parcialment deixant un forat per embotir el farcit. Potser és la part més pesada de totes, la de cosir, perquè si no s'hi té molta traça, doncs, bueno, és un treball lent, no? És potser on s'hi dedica més temps a cosir. Mentrestant, el que hem fet és bullir la freixura, que és el cor i els pulmons de corder, juntament amb els cabessos, durant més o menys 15 minuts. S'ha de mirar que fer un tall i que no quedi vermell de dintre, llavors és que ja està ben cuit. Abans també s'hi posava a bullir els caps de corder i aquesta carn s'utilitzava també per embotir. Un cop bullits, netejarem ben bé els conductes de la freixura i les tallarem a mà fent petits trossets. Per un altre cantó prepararem les sopes de pa, unes sopes fetes amb pa de 2 o 3 dies millor, i batrem els ous i els afegirem al pa i els amassarem. Un cop reposada, i afegirem la freixura i els cabessos i tota la resta de carns trinxades, la carn de porc, carn de corder, la panxeta, la cansalada, que li donaran melositat. Finalment, s'hi afegeix l'all i el julivert, la sal i el pebre a gust i també, com no, l'arròs, que és l'ingredient principal que no ens podem descuidar. Llavors, és molt important amassar-ho tot ben bé perquè queden tots els ingredients ben barrejats. És l'hora també de veure si han posat prou de sal o prou pebre i després ja toca embotir les bossetes que hem preparat de panxa. Hem deixat un forat pel qual embotirem tota aquesta carn que hem preparat, aquestes carns barrejades amb el pa, all, julivert. És molt important a l'hora d'embotir de no emplenar-ho tot perquè penseu que l'arròs li posem cru, per tant hem de fer unes girelles una mica planetes, deixant lloc perquè quan bullim les girelles s'unflarà l'arròs. Si no deixéssim aquest espai, segurament es podrien trencar, no? O sigui que és un treball delicat de deixar les girelles al seu nivell òptim perquè no es faci malbé quan es bullisquen. I tot seguit el que farem és acabar de cosir les girelles, que bé, com he dit abans, és un treball més lent però molt important. I després, perquè totes queden més o menys amb una forma semblant, hi ha la tradició de lligar-les. Després s'han de punxar perquè aquestes no s'arrebenten a la cocció. I després el que es posen a bullir amb aigua freda, sobretot sal, un tros de pernil i unes fulles de llorer. I quan comença l'ebullició s'espera uns 45 minuts per apagar el foc. I un cop, veus, ara ho veureu, que comença a bullir, ja està, s'apaga el foc i no es trauran les girelles fins l'endemà al matí de l'aigua. Bé, i aquí teniu la recepta, espero que us agradi, que la feu a casa i que aprofiti. Moltes gràcies.